La tradicional missa de la Passió ha iniciat la celebració de diumenge de Rams, dia en què es commemora l'entrada de Jesús a Jerusalem. Després de la lectura dels fragments de l'Evangeli que han recordat aquesta efemèride, els feligresos han beneït les seves palmes i palmons a les portes del monestir i han assistit a la missa que ha tingut lloc a l'interior de l'església. El Señor me ayuda, por eso no sentía los ultrajes, por eso endurecí el rostro como pedernal. Una segona benedicció més multitudinària ha tingut lloc al mig de la plaça d'Octavià, que ha quedat petita amb els milers de santcugatencs que s'hi han aplegat. Aquest segon ofici ha servit perquè el vicari general de la diòcesi, Salvador Cristau, beneís totes les palmes, palmons i branques de llorer i olivera dels santcugatencs que es mantenen fidels a la tradició. Durant la pregària també s'ha volgut recordar el sentit cristià d'aquesta festivitat. Des del principi de la Quaresma hem purificat els nostres cors per mitjà de la penitència i de les obres de caritat. Hem la seva ciutat. Per això, recordant amb fe i devoció aquesta entrada salvadora, preguem. Déu omnipotent i etern, beneïu aquest Rams. Els més menuts, però, no acabaven de tenir clars els motius religiosos de la celebració. Avui és Setmana Santa i beneïm la palma perquè Jesús entra a Jerusalem. Celebrant el dia de Jesús quan mor. Llavors, el diumenge a Rams, el van rebre al sepulcre amb rams i palmes. Perquè Jesús ha entrat a Jerusalem. Perquè avui era el dia que va vindre Jesús. Perquè Jesús va ser el primer dia que va arribar a Jerusalem i llavors totes les persones van agafar branques d'olius i llavors des d'allà va començar la tradició del diumenge de Rams.